Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. El dia del llibre és el 23 d'abril per diversos motius. La curiositat que vaig explicar ara probablement la coneixeu molts, però altres probablement no, i és per què el dia del llibre és precisament avui, per què és el 23 d'abril. Es regala un llibre i una rosa. El tema del llibre ve per dues morts famoses i el tema de la rosa ve per una tercera mort famosa també. Anem primer als llibres. Se suposa que tant Shakespeare com Cervantes van morir el 23 d'abril del 1616. El problema és que tècnicament no és així. Actualment és més fàcil saber la data de naixement i de mort d'un escriptor o de qualsevol persona en general, però antigament no ho sabíem perquè, clar, no tenim la partida de naixement de Shakespeare. Per exemple, es diu que Shakespeare nasqué el 26 d'abril, però el que se sap és que aquest fou el dia que fou batejat, no necessàriament el dia del naixement. De manera que se sol posar ixa C al principi, que és circa al voltant del 26 d'abril. Pel que fa a la mort, Cervantes morí el dia 22 i fou soterrat el dia 23, de manera que tampoc és tècnicament el dia que Cervantes morí. Però clar, ve bé per a unir-lo a Shakespeare. El que passa és que Shakespeare tampoc no moria el dia 23 d'abril. Tècnicament es pot dir que sí que va morir el dia 23 d'abril, però amb un calendari diferent. En l'any 1616, a Espanya ja utilitzàvem el calendari que utilitzem actualment, que és el calendari gregorià. I en el calendari gregorià, Shakespeare sí que moria el 23 d'abril. Però aquell any, a Anglaterra, encara utilitzaven el calendari julià, segons el qual no era 23 d'abril, sinó 3 de maig. És a dir, que ha estat un poc agafat pels pèls fer-los coincidir per a poder fer el dia del llibre ixe dia. No és que jo estigui en contra, però si ens posem tècnics no és així. Però sí que és el motiu pel qual la UNESCO decidí proclamar Dia Internacional del Llibre el 23 d'abril. La tercera mort important és la que porta a incloure la rosa en la celebració, perquè el dia del llibre, a banda de comprar un llibre, es regala una rosa perquè és el dia de Sant Jordi. Sant Jordi mata un drac que estava a punt de devorar una princesa, de manera que en el salvament de la princesa està implicada la sang del drac. El que explica la llegenda és que de la sang del drac, que és roja, òbviament, brolla una rosa que el cavaller regala a la princesa una vegada salvada. I això és el que fa que en la tradició s'hagi de regalar una rosa i un llibre. De manera que ja coneixeu l'origen del llibre i la rosa en el dia 23 d'abril. Espero que tingueu un dia amb moltes compres, amb moltes lectures, que regaleu moltes flors, que regaleu molts llibres, però, per favor, la meva recomanació de sempre, que els llibres no es queden en un regal. Està molt bé regalar llibres, però el que és important és llegir-los. Jo sé de molta gent que els regala, però després es queden per obrir, es fan bonic en la prestatgeria. És molt important que penseu a què aneu a regalar, què aneu a regalar. No us obsessioneu només en que siga un dels autors que estan signant. És més important que siga un llibre que la persona a qui aneu a regalar-lo vagi a llegir-lo. De manera que espere moltes lectures derivades de tots els llibres que es regalaran avui. Feliç Sant Jordi, feliç dia del llibre i que tingueu moltes i molt bones lectures. Si voleu dir-me quins llibres vos han signat, quins llibres vos heu comprat, quins llibres heu regalat, deixeu-m'ho tot com sempre en la secció de comentaris.